Comença la jornada i els 750 passatgers d'este gran buc de 224 metres d'eslora posen peu a Castelló. Arriben de l'altre costat de l'Atlàntic. Florida, Los Angeles, California. I també del Canadà, Mèxic o Austràlia fan un creuer pel Mediterrani i la nostra comunitat és un destí en la ruta. He's menos de 15.000 euros eh no hay no hay cabinas, todos viajan en suites. Una oportunitat perquè aquestes localitats siguen conegudes arreu del món. La província eh se viste de gala pues para recibir personas que quieren disfrutar, que quieren conocer i que seguro que quieren rememorar aquesta experiència en pròxims anys. Una vintena d'autobusos els espera per a visitar diferents punts d'interès. Villafamés, a Morella, a València, uns salts a la ruta de Sant Ju... de Sant Josep. Bones expectatives del passatge amb ganes de conèixer la nostra terra. I love the country, I love the food, I love the people. Excited to explore Castelló. Altres han optat per conèixer el nucli urbà de la ciutat de Castelló. El campanar ha obert les portes per acollir la seva visita. Este és el primer dels 11 creuers que està previst que arriben al port de Castelló entre este 2024 i el 2025.